micròfon i la càmera oberta, i la resta les haurà de tenir apagades. En total, per les presentacions seran 5 minuts, més les preguntes que hi hagi del públic assistent. Un cop hagi finalitzat aquesta presentació de l'empresa, es llançarà una breu enquesta on podreu valorar l'interès de la solució presentada i els resultats de totes aquestes, els resultats de les enquestes es presentarà al final, d'acord? Us donarem aquesta classificació al final de la jornada. A més, abans de concloure, també us donarem un espai on podreu obrir tothom, aquí sí que podreu obrir tothom la càmera i els micròfons, d'acord? I farem una miqueta de debat i a veure de trobar les conclusions d'aquesta jornada. I per últim, també us informem que les dades de les empreses participants estaran disponibles a la plataforma Connecta a disposició dels nostres associats. I res més per afegir, i ja li dono la paraula a la Marta Moles, que ella és la directora de l'àrea de sostenibilitat d'aquí del Consorci de Salut i Social de Catalunya. Gràcies. Moltes gràcies, Virgínia. Si et sembla, puc compartir pantalla? Necessitaré, suposo, que deixeu de compartir-la. Fantàstic. A veure, podreu confirmar-me, si us plau, que ho veieu bé? Es veu perfectament, Marta. Sí, es veu. Es veu perfectament. Marta. Fantàstic. En pantalla sencera, és que sempre em fa coses estranyes i no ho veig jo en pantalla sencera. Bueno, primer agrair una altra vegada... Ara has compartit la pantalla d'escritori, eh? I ara? Ara sí? Perfecte. Doncs, primer de tot, tornar a reiterar l'agraïment al Toni i a tot l'equip d'innovació, perquè des de l'àrea de sostenibilitat estem molt il·lusionades, ja és el segon pitching que treballem conjuntament i bé, encara ens en queda un altre. Per tant, aquest 24 ha sigut l'any d'arrencada de fer tot aquest projecte compartit i la veritat és que estem molt satisfetes. Primer de tot, informar-vos de què és per nosaltres la sostenibilitat, perquè som una àrea formada per dues persones, estic jo mateixa i està la meva companya l'Anna Fuster, que també està connectada, però quan parlem de sostenibilitat a Consorci de Salut i Social parlem de molt més que de sostenibilitat ambiental, parlem de la sostenibilitat, segons la definició de l'ONU, és la capacitat de poder satisfer les necessitats de l'actual generació sense comprometre la de les generacions futures, que puguin també cobrir les seves pròpies necessitats, i per poder aterrar aquesta sostenibilitat hi ha tres camins, l'ambiental, el social i el de governança, i el Consorci el que fem és intentar integrar tots aquests criteris en la gestió i a l'estratègia de l'organització. Però avui hem vingut a parlar de sostenibilitat ambiental, hem vingut a parlar de residus, hem vingut a parlar d'economia circular i tot això és sostenibilitat ambiental. Per què? Perquè al Consorci portem ja anys i aquí hi ha xifres que alguns de vosaltres ja les coneixeu. Per què ens posem a treballar específicament amb molta energia a la sostenibilitat ambiental des de ja fa temps? Perquè som responsables com a sector, el sector sanitari és responsable d'almenys un 5% de les emissions de CO2 de la Unió Europea. Si fóssim un país, això són xifres i dades que les tenim gràcies a Healthcare Without Harm, que porta temps treballant-hi. Si fóssim un país, seríem el 5è emissor de CO2 del planeta i com a mínim un 2% de l'energia que es consumeix a nivell estatal correspon als hospitals. Davant d'aquestes xifres no podem fer altra cosa que, evidentment, arremangar-nos i posar-nos les piles. Com a sector tenim aquesta doble mirada, tenim la mirada d'haver de tenir cura de les persones i de les conseqüències del canvi climàtic sobre la salut de les persones, però per altra banda també hem de ser responsables de totes les emissions que nosaltres generem que contribueixen a aquest canvi climàtic. Un dels exemples que m'agradaria compartir és aquest vídeo, a veure si es connecta bé, i el podeu veure. És un vídeo d'1 minut i mig, no sé, suposo que molts de vosaltres el coneixeu. No?
Bé, m'han dit que no se sentia el so, em sap greu, que us hàgiu perdut perquè la música de fons us farem arribar l'enllaç. Aquest vídeo és un vídeo que va gravar Maria Kojic ja fa anys. Ella va ser sotmesa a una mastectomia el 2019 i quan li van fer tota la cirurgia de reconstrucció mamària va recollir tots els residus que va generar tota la seva operació, el seu procediment, i juntament amb la seva filla van elaborar aquest vídeo. Doncs ella ja acaba dient això, no? Aquests són els residus d'una operació, de la meva operació. Davant d'aquestes coses, de les xifres que us he donat abans, d'aquest vídeo que fa molt palesa la immensa generació de residus que provoca qualsevol dels procediments que es fan en l'àmbit sanitari, doncs vam considerar com a consorci que un dels epitxings que menys que es mereixia que poder treballar amb tota aquesta línia de treball. A partir d'aquí, a veure, esteu veient bé, Anna, la presentació? Ara sí es veu. Sí, ara es veu bé? Sí, Es perquè veu sé bé, que ha donat problemes al sortir del vídeo. Ara, això que us estava comentant, ara el cicle, algun de vosaltres vau poder estar connectats en el cicle de l'ús de l'aigua, que en la primera sessió que vam estrenar aquests epitxings de sostenibilitat, que va ser el mes d'abril. Ara estem amb aquesta d'economia circular, que és el segon, i com us deia, n'hi haurà un de tercer de cara al novembre, que parlarem de mobilitat en l'entorn sanitari. Des de Consorci portem temps treballant-hi i per poder treballar s'ha de fer amb aliances, i algunes de les aliances més rellevants amb les que estem treballant doncs tenim la sort que avui ens podran acompanyar. Una d'elles és Global Green and Healthy Hospitals, Healthcare Without Harm, que ara tindrem a l'Ariana Gamba, que és la directora de programes, que ens podrà fer una petita presentació, com deia el Toni, del repte. Una altra aliança que vosaltres també en aquests moments segurament tindreu contacte com a organitzacions també és amb Sanitat per el Clima, que són els que estan ajudant, hem fet tallers i aquí estan ajudant a fer el càlcul de la petjada de carboni a totes les organitzacions sanitàries. A partir d'aquí, doncs, només dir-vos que ens posem a la vostra disposició des de l'àrea de sostenibilitat, tant l'Anna com jo, per qualsevol consulta, qualsevol suport i qualsevol necessitat amb la que us puguem col·laborar. I deixo de compartir y os presento a la Arianna. Arianna, cuando puedas conectar tu cámara, us presento. L'Arianna és directora, com us deia, de programes de Healthcare Without Harm Europe. Ella és la responsable tant de dirigir com de dissenyar l'estratègia de programes de Healthcare Without Harm, assegurant que s'integrin bé les tres línies. Ells treballen, Healthcare treballa amb tres línies de programes. Una és canvi climàtic, l'altra és la Safer Pharma, la farmàcia saludable, i la tercera precisament és la línia d'economia circular, de la que l'Arianna va ser durant 4 anys, si no m'equivoco, directora justament del programa d'economia circular, que gestionava tot el portfolio de projectes i supervisava tot el que és la implementació de l'estratègia que hi havia per fer incidència a la Unió Europea des de Healthcare en nom de tots els membres associats en temes de contractació pública, economia circular i cadenes de subministrament sostenibles. Per tant, sense res més a dir, Arianna, gracias por aceptar participar en esta sesión y te cedemos ya la palabra para que puedas compartir pantalla y ilustrarnos sobre la mirada europea sobre este reto tan enorme que es la economía circular. Gracias. Muchas gracias, Marta, por la introducción. Voy a compartir mi pantalla. Espero un momento. ¿Se puede ver bien? Aún no. Aún no se ve. Ahora. Ahora, ok, perfecto. Buenos días. Como ha presentado Marta, me llamo Arianna, soy la directora de programa Healthcare Without Harm Europe. Lo siento, no hablo catalán, soy italiana, entonces hablo español, pero he intentado entender todo lo que se ha dicho y me ha encantado escuchar hablar catalán. Es un idioma maravilloso. Bueno, estoy aquí para presentaros un poco el trabajo que estamos haciendo dentro de Healthcare Without Harm Europe sobre economía circular, en particular lo que es plástico, porque es un área de enfoque cuando miramos a integrar una economía circular dentro del sector de salud.
¿Quiénes somos? Healthcare at Home Europe es una red formada por miles de hospitales, sistemas sanitarios, organismos profesionales sanitarios con miembros en Europa y socios en todo el mundo. Juntos queremos demostrar que es posible brindar la más alta calidad de atención sanitaria de manera que sea sostenible de ambos los puntos de vista ambiental y financiero. En términos de redes, la red Global Green and Healthy Hospital, red globales de hospitales verdes saludables, en Europa tenemos más de 200 miembros en 27 países. Como ha sido ya mencionado, tenemos 3 áreas de programa: Climate Smart Healthcare, Circular Healthcare y Safer Pharma. La primera mira a mitigar las emisiones y adaptar el sector de salud a lo que es el impacto del cambio climático. La segunda área, de la cual me ocupaba antes de tener este cargo, mira a la implementación de la economía, del modelo de economía circular dentro del sector salud, y Safer Pharma mira a prevenir la contaminación de los productos farmacéuticos del medio ambiente y también la prevención de la resistencia antimicrobiana. En términos de redes, tenemos una red que es la que he mencionado de hospitales y proveedores de salud, y después tenemos otras redes que miran a hacer networking entre los profesionales de salud. Hablando, antes es mencionando que los plásticos es un área muy importante para nosotros cuando miramos a implementar un modelo de economía circular, y esto es porque los plásticos tienen un impacto en la salud y en el ambiente muy importante. Se estima que el consumo de plástico se haya cuadruplicado en los 30 últimos años, y se calcula que puede triplicarse en los próximos 40 años. Entonces, a pesar de todas las medidas que ya se han implementado en varios sectores, no hay previsión de disminuir lo que es el consumo y la producción de plástico. Sabemos que el plástico está muy ligado a la industria de los combustibles fósiles, por ejemplo, el gas obtenido por fracturación hidráulica. Y sabemos también que desafortunadamente la mayor parte de los plásticos no se recicla. La mayor parte va en incineración, conversión de residuos en energía o a los vertederos. Y factor también muy, muy importante, sobre todo para el sector salud, los plásticos son perjudiciales para la salud humana. Cuando hablamos de medio ambiente, es también muy importante considerar todo lo que es el ciclo de vida del producto. No solo cuando utilizamos el plástico durante los servicios de salud, pero también hay que considerar la extracción de los materiales, la producción, el uso y después cuando ya no se utiliza. Y eso es importante porque todas estas fases del ciclo de vida tienen un impacto en el medio ambiente y también en la salud humana. Y aquí, como podemos ver, es el ciclo de vida de los plásticos, por la mayor parte, a menos que no sea reciclado, es muy lineal. No es una economía, no tiene un modelo de economía circular. Cuando hablamos del impacto del plástico sobre el clima, sabemos que la producción, que el mayor consumidor industrial de petróleo es gas y electricidad dentro de la Unión Europea, y está por encima de otras industrias de alto consumo energético como la siderúrgica, la fabricación de automóviles o la maquinaria. En 2020, por ejemplo, la producción de plástico representó casi el 9% y el 8% del consumo final de gas fósil y petróleo dentro de la UE. El impacto de la salud, como he mencionado antes, es muy preocupante. Sabemos que las sustancias tóxicas son las bases de la producción y la transformación del plástico, y constituye un obstáculo fundamental para la transición a una economía más sostenible. También no solo, la preocupación no viene solo del uso de sustancias tóxicas que necesitamos para producir los plásticos, sino también los microplásticos, a veces añadidos también intencionadamente,
o que se producen por decomposición de los plásticos. Sabemos que dentro de la población hay una población que es más vulnerable, lo que dentro de el Credit Europe y varios estudios se llaman los primeros los primeros 1000 días. O sea, sabemos que bebés, niños y mujeres embarazadas son la población más vulnerable y que hay que proteger porque el impacto de la exposición a estas sustancias tóxicas, el microplástico, dentro de esta fase de vida, tiene un impacto mucho más grande para el desarrollo de las personas. Y entonces, esta parte de población es muy vulnerable y dentro del sector de salud es algo que queremos proteger más aún. Sobre todo dentro de Escribir al Harm tenemos proyectos que miran a maternidades, pediatrías para mejorar, para disminuir la exposición a estas sustancias. Y también hay que pensar en las comunidades cercanas a las plantas de fabricación, transformación, incineración y vertederos. Como he dicho, cuando se utiliza un producto hay que considerar todo el ciclo de producción y uso. He mencionado antes los microplásticos. Hay varios estudios que han encontrado microplásticos por todas partes en el mundo, pero también dentro del cuerpo humano. Se encuentran en los pulmones, en la placenta, en la sangre e incluso hay estudios donde enseñan que los bebés presentaron concentraciones de microplástico en las heces entre 10 o 20 veces superiores a la de los adultos. También hay estudios que enseñan que el agua embotellada puede de hecho perder microplásticos y tener un impacto. No conocemos muy bien todavía el impacto que los microplásticos tienen en la salud humana, pero sabemos que todos estos microplásticos aportan también las sustancias tóxicas que el producto original contiene. Entonces hay que seguir investigando más y hay que hacer todo lo que se pueda para disminuir la exposición a estas sustancias. Hablando de los plásticos dentro del sector de salud, nosotros nos enfocamos en lo que es la exposición química en los hospitales, mirando a los pacientes que están expuestos a sustancias químicas que alteran la función endocrina, por ejemplo, ftalatos, bisfenoles, y la exposición pasa a través de los plásticos de uso médico. Como he dicho antes, los bebés, sobre todo los prematuros, los niños son especialmente más vulnerables, sobre todo si pensamos que los bebés prematuros están expuestos varios días o incluso semanas o meses a estos plásticos de uso médico, que son también bastante invasivos para respirar y todo eso, y entonces hay que hacerlo. Hay que protegerlos. Otras sustancias químicas son de los ftalatos, en inglés DHP. Es un ftalato utilizado para mejorar la flexibilidad de las bolsas y los tubos intravenosos y sabemos que puede aumentar la mortalidad y el riesgo de recaída, por ejemplo, del cáncer de mama. Me paro aquí sobre lo que es todo lo de las sustancias químicas, pero es muy importante también cuando queremos tener un producto que sea más sostenible, que no miramos solamente al hecho que sea de un solo uso reutilizable, pero incluso cuando es reutilizable, mirar las sustancias que se utilizan, porque dentro de el reuso, la esterilización o el lavado se pueden perder estas sustancias químicas dentro del ambiente o en el cuerpo humano. Entonces siempre hay que considerar las sustancias químicas que se utilizan durante la producción. Centrándonos más en lo que son los plásticos prioritarios dentro del sector salud,
Healthcare Durham Europe ha hecho varios proyectos pilotas con los miembros, incluso en España, y os aporto algunos datos que enseñan un poco dónde podemos priorizar los esfuerzos para disminuir el uso de plástico. Estos datos vienen de un miembro en Murcia, en España. En esos casos, ellos han mirado a las compras, a los datos de compras, para ver cuáles son los productos que podrían ser priorizados dentro de esa estrategia de reducción. Entonces, en este caso, el participante había 6 categorías de producto que representan más del 60% de los plásticos utilizados anualmente. Y como podemos ver, he visto también las empresas que van a presentar después, hay varios productos que pueden tener soluciones, sobre todo si pensamos al textil. Aquí después tenemos EPIs, Disposable Protective Clothing, entonces EPIs, tenemos pañales y varios productos que igual ya hay soluciones en el mercado que merecería la pena valorar. Esta parte ha mirado los datos de compras y después nosotros como Healthcare Durham Europa hemos hecho un estudio analizando los residuos de varios hospitales, incluso en España, Reino Unido y otros países, y podemos ver que a pesar de algunas diferencias entre los productos que hemos encontrado, también hay diferencia entre las varias unidades. En algunas eran neurocirugía o en otras la unidad neonatal, gastroenterología. Hubo varias diferencias, pero podemos ver en amarillo que hay también productos que tienen un porcentaje bastante alto que son comunes. Y otra vez tenemos toallitas, guantes, pañales, batas y embalaje. Entonces eso puede también ser interesante en términos de no podremos implementar toda una estrategia de reducción todo al mismo tiempo, donde vamos a priorizar nuestros esfuerzos, donde sabemos que podemos tener un impacto más grande. Los mismos resultados que he enseñado antes, poniendo todos los productos que tenían el porcentaje más alto por cada hospital. Y bueno, después os dejaré la presentación si queréis mirarlo con más detalle. Estas son fotos de la auditoría de residuos que hicimos en los varios países, y como podéis ver hay una mezcla de lo que son sí dispositivos médicos, pero hay también varios productos de plástico que no son dispositivos médicos y igual podrían tener una alternativa. Hablando de hecho de los artículos no médicos, podemos mirar a los materiales en contacto con alimentos como vasos, cubiertos, sobrecitos, botellas de bebidas. También artículos para la atención al paciente, por ejemplo, esponjas, productos para el cuidado de la continencia y varios como bolsas de plástico, juguetes. Entonces, cuando miramos dentro de un departamento, no solo hay la parte de dispositivo médico, que igual a veces es más complicado de reemplazar o cambiar el producto, pero hay varias oportunidades también de disminuir el uso de plástico en todos los departamentos, no solo por lo que consideran los dispositivos médicos. También los miembros han hecho encuestas dentro de los departamentos que hicieron la auditoría para preguntar al personal sobre los residuos de plástico, qué opinaban. Y es interesante ver, este es de un hospital universitario, Hospital Clínico Universitario de Valencia, han preguntado si pensaban que el uso de plásticos si se pudiera reducir dentro del departamento, y la mayoría, sobre el 70%, ha dicho que sí, que hay oportunidades de disminuir. Y también se ha preguntado si el personal estaba dispuesto a hacer unos esfuerzos más para poder actuar esta estrategia de reducción, y la mayoría ha dicho que sí, que estaban dispuestos a hacer unos esfuerzos para poder
reducir el uso de plástico. Esto es importante porque, claro, cuando queremos hacer unos cambios, es importante también conseguir lo que es un cambio cultural. A veces podemos tener una buena alternativa, pero si los profesionales de salud o quien tiene que utilizar el producto no está de acuerdo o no le gusta el producto, no está dispuesto a hacer cambios como esterilizar o separar mejor, segregar mejor los residuos, no va a ser una intervención con éxito. Entonces, el cambio cultural y la aceptación de los profesionales de salud es muy importante. También hemos preguntado si tenían algunas ideas sobre cómo los residuos eran gestionados dentro del Hospital Clínico Universitario de Valencia, y es muy interesante que la mayoría no lo sabía, no tenía idea de cómo los residuos estaban gestionados. Voy a dar unos ejemplos muy rápido de lo que pueden ser estrategias de reducción de plásticos, y también lo que nosotros decimos no son soluciones de verdad, y todo está enfocado en lo que es la jerarquía de residuos. Entonces, cuando miramos a las soluciones, queremos que las soluciones estén enfocadas en la parte arriba de este triángulo, que es la parte de prevención, porque cuando ya es un producto, cuando ya el producto no se puede reutilizar o hay que tirarlo a la basura, pues ya tenemos un problema. Entonces hay que intentar mirar también a los datos de compras y compra sostenible, licitación pública, para prevenir la creación de residuos en el primer lugar. Y también, como mencionaba antes, también mirar a las compras para obtener una eliminación gradual de las sustancias químicas nocivas, sustituidas por alternativas menos tóxicas y más seguras. Entonces, si vamos a aplicar la jerarquía de residuos, la primera etapa sería la sustitución. Entonces, tenemos que preguntarnos, ¿contiene el artículo sustancias químicas nocivas? ¿Se puede sustituir por una alternativa libre de sustancias tóxicas? Y tenemos también dentro de Accredited Harm Europe una lista de sustancias preocupantes que el sector puede intentar eliminar a través las compras. También hay la parte de rechazo, o sea, evaluar cómo utilizamos los productos, si es necesario utilizar este producto o si es necesario utilizar este producto en las cantidades en las cuales se está utilizando. La parte de reutilización ya la he mencionado, pero también hay reparación y reprocesamiento, que es una alternativa cuando tenemos un producto de un solo uso, también pensar al reprocesamiento. Y al final, después que hemos mirado a estas etapas, al final tenemos que mirar a cómo reciclar, porque aunque el producto sea reutilizable y más sostenible, tendrá un fin de vida. Ejemplos de rechazar y reducir. Algunos artículos, por ejemplo, que nuestros miembros han visto que eran innecesarios, son dentro de los paquetes personalizados para fines concretos. Abres el paquete, hay dentro varios artículos y quizás necesitamos solo uno o dos, y todo hay que tirar toda la basura después, lo que es una pena y unos gastos, no solo para los recursos ambientales, pero también de dinero y presupuesto para la organización. Entonces, también se pueden mejorar los envases. Por ejemplo, cuando tienes guantes o toallitas, la manera en la cual se extraen de la caja, hay varios diseños del producto para intentar que se gaste menos productos que no se han utilizado todavía. Hay
he puesto aquí una campaña muy exitosa del Reino Unido que ha mirado al uso de guantes. Sabemos que no hay soluciones para guantes reutilizables, por ejemplo, pero sabemos que hay un uso, en varios hospitales hay un uso inadecuado de guantes y este hospital pudo reducir más o menos sobre 4.3 millones el consumo anual de guantes, reduciéndolo 21 toneladas los residuos anuales y también ahorrando económicamente. Y este logro se ha obtenido educando al personal en cuándo se necesitan guantes y cuándo no, y también promoviendo buenas prácticas de higiene de manos. Aquí varios ejemplos sobre reutilización, reparación y procesamiento. He visto que hay varias empresas que miran también a los productos reutilizables. Ejemplos pueden ser textiles, recipientes de esterilización reutilizables. Sabemos que el envoltorio azul puede representar hasta un 19% de los residuos en los quirófanos y hay una alternativa. Artículos quirúrgicos reutilizables y materiales reutilizables en contactos con alimento. Eso es solo un ejemplo de cuando miramos a las emisiones dentro del sector salud. Es importante mirar a la estrategia de economía circular, sobre todo mirar al reutilizable. Aquí hay una comparación entre la cirugía de operaciones de cataratas entre Reino Unido e India, y dentro del mismo estudio también han mirado la tasa de infección de las cirugías de cataratas, que no era mayor en India. Entonces podemos ver que las emisiones son más bajas, tenían un sistema eficiente de reutilización del equipamiento, y el hecho que utilizaban materiales reutilizables no ha tenido un impacto sobre lo que es la tasa de infección, que suele ser una de las preocupaciones más grandes, ¿no? Cuando pasamos del solo uso a reutilizable, la parte de infección, que es muy importante porque queremos brindar la calidad más alta de salud, no queremos afectar a la calidad de salud. El procesamiento, aquí otros ejemplos, después os dejaré la presentación. Es una estrategia para poder seguir utilizando los productos. Y una de las últimas, para terminar, cuando miramos al reciclaje, antes de plantearse el reciclaje, es importante garantizar que los proveedores locales de recolección de residuos acepten flujos de residuos de reciclaje de plásticos, porque no siempre lo aceptan de parte de los hospitales. Asegurarse que los plásticos no contengan sustancias químicas peligrosas que lo invaliden para el reciclaje, que exista una demanda de material reciclado. Sabemos que los plásticos virgen son más baratos de lo que es el material reciclado, entonces asegurarse que hay una demanda, que los residuos estén debidamente segregados y que el reciclaje sea doméstico, porque hay varios casos y documentarios que enseñan que cuando se exportan los residuos no siempre están reciclados de manera correcta y van a terminar en los vertederos y afectar la población local. Termino aquí. Muy bien. Muy bien, Ariadna, muchas gracias por la presentación y compartir los datos y las soluciones propuestas en relación con el plástico en el ámbito sanitario. Sí que compartiremos tu presentación, ¿de acuerdo? Tal como has mencionado con todos los asistentes y participantes. Tony, no sé si quieres añadir algo. Si no, pues pasamos al siguiente bloque, passem al següent bloc, no, d'aquest pitching, que és la intervenció de les empreses. Recordeu que teniu 5 minuts de presentacions, més les preguntes que vulgui fer el públic, i a continuació es passarà una enquesta per valorar l'interès d'aquesta solució. Així que passo ara a anomenar la primera empresa participant, que es diu Inèdit Innovació SL, amb la seva solució que es diu EDIT, Eines per la Descarbonització. Endavant.
Moltes gràcies, Virgínia. Compartiré pantalla. La presentació també la tindreu compartida, penjada, per tant, qualsevol informació extra que tingueu també aquí als contactes. Molt bé. Molt bé. Doncs 5 minuts. Vinga, som-hi. Sí. Nosaltres som Inèdit. Inèdit som una empresa que va néixer fa 15 anys com a spin-off del Parc de Recerca de la UAB. Tant jo com els meus companys de doctorat estàvem acabant els estudis en ecologia industrial i vam decidir crear una consultora per generar aquest acompanyament d'empreses, administracions locals cap a una economia més circular i descarbonitzada. Ara mateix som un equip d'unes 33-35 persones a Barcelona oferint aquest tipus de serveis. Llavors, a part de treballar, que ara us explicaré també en sector sanitari, ho fem en molts sectors que són proveïdors del sector sanitari, com pot ser el tèxtil, que avui hi haurà altres casos que en parlaran, moble, alimentació, envasos, gestió de residus, etc. Per tant, l'ecosistema sanitari entenc que també té unes aigües amunt d'uns proveïdors i unes aigües avall de gestió de residus amb els que solem fer molts projectes. Quins tipus de projectes fem a Inèdit? Doncs tant àmbit de mètriques, us explicarem alguns projectes concrets i amb la solució EDIT, calcular l'impacte ambiental d'un producte, un procés, una activitat o d'un hospital o d'un centre sanitari al llarg d'un any, prendre mesures de caràcter més estratègic vinculades a la direcció de descarbonització, d'ús més eficient dels recursos, de circularitat, baixar més amb el nivell d'ecodisseny de producte, segurament amb els vostres proveïdors, però cal exigir-los en els plecs de compra que ho facin, i posteriorment amb l'administració treballem més també en àmbits de territori, que avui no aplicaria tant. Projectes recents que hem fet, en l'àmbit del càlcul de la petjada de carboni, tant en l'àmbit de l'organització, amb centres sanitaris, com pot ser Mutu Terrassa, o amb empreses farmacèutiques com pot ser l'Acer, per conèixer l'impacte de la petjada de carboni de l'empresa, de l'hospital, dels centres sanitaris al llarg d'un any. I per tant tenir dades per poder gestionar aquesta contribució al canvi climàtic. La mateixa eina, o adaptada, s'aplica també per poder comparar productes i per tant poder comparar teixits quirúrgics reutilitzables versus solucions d'un sol ús, com s'estava comentant a la ponència anterior. Podem tenir eines que ens ajudin a quantificar l'impacte ambiental de diferents solucions que ens ofereixen els proveïdors, que podríem aspirar a incloure en els nostres centres, o estem comparant també amb l'ICS, en un marc d'un projecte europeu, la petjada de carboni de la llet materna respecte a la llet de fórmula. És un indicador més, segur que hi ha molts més indicadors a tenir en compte, però és un més a tenir en compte a l'hora de prendre decisions. També treballem amb mètriques com la petjada d'aigua, per tant, conèixer la motxilla hídrica que tenen uns medicaments o que tenen una organització al llarg d'un any, que també és altre cop un altre element més que ajuda a la presa de decisions, que ajuda a la millora continuada de les organitzacions que estan innovant en aquests sentits. Hem treballat també en l'àmbit dels indicadors de circularitat i compra verda, tant en centres com sanitaris, Parc de Salut Mar o empreses farmacèutiques, en els que necessiten posar dades i posar indicadors de consum de recursos, de generació de residus, de consum d'energia, per poder monitoritzar, poder gestionar. Sense dades no podem gestionar i finalment també poder comunicar per aquest canvi d'hàbits entre els usuaris i treballadors. I amb l'Ajuntament de Barcelona, amb la Direcció de Serveis Sanitaris, també hem estat treballant temes de compra verda de mascaretes, de guants i de productes sanitaris, perquè és molt important que en els plecs de compra s'incorporin ja aquestes qüestions. Perquè hi ha una part de tasques que podem fer dintre dels centres i una part que serà exigència que podem traslladar a proveïdors. I després també amb empreses de consumer healthcare o farmacèutiques hem estat treballant també en l'ecodisseny d'envasos. Aquí tenim les mans més lligades, però també per la legislació, però també treballem. I finalment, el que us volia comentar és l'EDIT, és la nostra calculadora feta a mida, és un software. Perfecte. És el nostre software de gestió de la petjada de carboni. Aquest tipus de projectes són costosos, són laboriosos, sempre hi ha un primer any en el que s'ha de fer un projecte de consultoria per entendre l'organització, les dades, etc. Però després això ho podem automatitzar i podem fer que en el segon any l'hospital, el centre, pugui reduir els seus costos de consultoria tenint una eina que l'ajudi a fer aquest càlcul d'una forma molt més autònoma amb els seus equips interns. I, bàsicament, això permet visualitzar resultats per centres productius, absolut, i per tenir un nou indicador, que potser si el primer any costa unes desenes de milers d'euros aquest projecte, però després es pot reduir el cost
i fer una gestió més internalitzada de la petjada de carboni. Això seria tot per part meva en aquests 5 minuts i quedo a disposició si teniu qualsevol pregunta, doncs encantat d'atendre-la. Molt bé, perfecte. Gràcies per ajustar-vos al temps establert. Doncs ara, com veieu, ja s'ha llançat aquesta enquesta, d'acord? On podeu votar l'interès d'aquesta solució. Recordeu que al final de la sessió us mostrarem la classificació en funció dels resultats obtinguts. Mentrestant, si algú li vol fer alguna pregunta, d'acord, la pot fer, recordeu. Si no, doncs moltes gràcies, Jordi. Molt bé, encantat. Molt bé, o sigui, et convidem a disposició. quedar-te fins al final, d'acord? Perquè després farem com un petit debat, d'acord? I treure les conclusions amb tots plegats. Molt bé, magnífic. Molt bé. Disposar pel que necessiteu. Perfecte, moltes gràcies. Doncs passem a presentar la següent empresa, és Sustain Material SL. El seu nom de la seva solució és Sustain Health Based Products. Endavant, teniu 5 minuts. La presentació es veu, Ya va, ¿me escuchan? Sí. Vale, perfecto. Sí, adelante. No logro ver el Teams. Vale, perfecto. Bueno, buenos días a todos y muchas gracias por la invitación. Como introdujeron, soy el fundador de Sustain Material. Y en Sustain lo que hacemos es resolver dos problemas conectándolos entre sí. Por un lado tenemos la sobreexplotación que existente en la construcción y por otro tenemos el desperdicio de los residuos sanitarios. Como bien pudieron entender de dónde viene esta foto, estamos hablando de que el 99% termina en vertedero e incineración, por no decir el 100%. Y lo que hacemos es básicamente conectarlos entre sí y producimos a partir de los residuos sanitarios materiales para la construcción. Ahora, ¿qué son estos materiales, no? Tenemos diferentes tipos de productos y prototipos y para que se hagan una idea de cómo funcionan, visualizamos una vivienda, tenemos aislamiento térmico, que es como una lana de roca y se utiliza de manera intersticial en la edificación. Y luego tenemos este mismo producto, lo podemos convertir en un aislamiento acústico y tableros rígidos que pueden funcionar como acabado o revestimiento y bien la fabricación de mobiliario. Ahora, esto es una de las ramas que nosotros utilizamos. Entendemos que la parte ideal es poder circular completamente la materia hacia el mismo uso que tuvo, por lo cual tenemos una parte donde nosotros obtenemos residuos directamente del hospital con productos en específicos que podemos recircular para volverlos a llevar a un mismo producto o un producto similar dentro del mundo sanitario. Y bien, tenemos el uso de este producto, la fabricación del material que les comenté, que viene a base de esos residuos que ya obtiene el gestor de residuos, aquellos que se acumulan y que son más difíciles de tratar como monomaterial. Para darles una idea, tratamos estos grupos que vienen del gestor y encontramos un poco de lo mismo, ¿no? Diferentes tipos de textiles y termoplásticos que para poder fabricar lo que hacemos es tomar este residuo y separarlo en las fibras ligeras y en los plásticos rígidos. Y a partir de acá generamos diferentes tipologías de salidas al mercado, ¿no? Esto, para darles una idea, con 1 tonelada de residuo que obtenemos del gestor, nosotros podríamos fabricar hasta 400 metros cuadrados de aislamientos térmicos o termoacústicos. Y este producto es el que nosotros luego llevamos a los prescriptores en el mundo de la construcción o del diseño. Y son estos los que nos permiten que una vez que nosotros coloquemos la materia dentro de la sociedad, podamos cambiar un sistema que actualmente es lineal, como ya se ha destacado, es decir, el hospital necesita esta gestión de residuos por el volumen que genera, y lo que hacemos es que una vez este gestor pase por el proceso de esterilización, una vez esterilizados, desviamos el camión para que en vez de ir a vertedero y a incineración, lo mantengamos nosotros con un producto que se pueda mantener en la sociedad. Para nosotros, un aspecto importantísimo es que esta materia prima tiene que poder mantenerse. El problema de los plásticos no es tanto el plástico, sino qué hacemos con el plástico después de que pierde su uso y cómo nos olvidamos de él en lugares donde no deberíamos. Entonces, esa trazabilidad para nosotros es clave.
Bueno, y creo que aquí lo importante es destacar la enorme huella de carbono y este impacto que podríamos estar mitigando con un producto que, sin querer entrar en detalle, un producto que entendemos que puede absorber este mercado porque cumplimos con un vacío que obtienen los diferentes productos de aislamiento. Y creo que esto es importante porque el principal problema que tenemos no es la obtención de los residuos, porque hay enormes cantidades de residuos, pero hay que tener un producto que sea de muy buena calidad para que haya una industria que pueda absorber en masa las cantidades de toneladas que que se pueden obtener de los hospitales. Y creo que esto conlleva también a ese impacto social que podemos mitigar que viene de estos residuos sanitarios. Un poco las métricas más relacionadas al mundo de la construcción y lo que podemos mitigar, y las características técnicas. Y creo que lo importante es que Sustain desarrolla no solo un material, sino un sistema, ya que este sistema se encarga de retomar un residuo sanitario para llevarlo a la construcción, que son dos ámbitos que ocurren en todas partes, por lo cual este sistema empieza a replicarse en diferentes ciudades para generar el impacto que queremos. Este es el equipo y bueno, estamos creando esta primera economía circular a base de los residuos sanitarios. Abiertos a cualquier contacto que quieran y muchas gracias por la atención. Muy bien, muchas gracias. Bueno, pues ahora se abre el espacio si alguien le quiere hacer alguna pregunta a Simón de Sustain. ¿De acuerdo? Y mientras tanto, pues ya veis que tenemos aquí la encuesta para que valoréis esta solución. No te desconectes, ¿de acuerdo? Te esperamos al final, Simón. Genial. Muy bien, Muchas gracias. Pues vamos a ir presentando la siguiente empresa, ¿de acuerdo? Que la siguiente empresa és Tecnotex i el nom de la seva solució és Tèxtil quirúrgic reutilitzable. Molt bé, doncs quan vulgueu, si voleu anar preparant la vostra presentació. Vale, bon dia, se'm sent correctament? Sí. Vale, perfecte. Vale, doncs moltes gràcies a tots per participar i gràcies, Virgínia, per la introducció. Vaig a intentar compartir la pantalla. Vale, no sé si la podeu veure. Vale, es veu la pantalla. Molt bé. Molt bé, quan vulguis. Així com deia la Virgínia, nosaltres el que fem és, som fabricants del tèxtil quirúrgic reutilitzable, que a dia d'avui és una alternativa real al tèxtil d'un sol ús que trobem habitualment en la majoria de quiròfans. El teixit el fabriquem nosaltres, aquí a Catalunya, tenim fàbriques a Massanes, on tenim la tintura, tenim a Borges Blanques, on tenim la teixadoria, tenim a Olesa de Montserrat també, on tenim les centrals i també una fàbrica d'estampació, i després a Rubí, on tenim la confecció de totes aquestes prendes ja acabades. O sigui, som una empresa que pertanyem a un grup industrial i el que oferim és tot aquest servei vertical, des del fil, la teixadoria del teixit, la confecció i la prenda acabada entregada directament al client. Llavors, per arribar a aquest punt no ha sigut fàcil, portem des del 2008 fent tota una sèrie d'innovacions tecnològiques i de fabricació per poder aconseguir tenir la llicència de fabricació de productes sanitaris per l'Agència Espanyola del Medicament i les ISOs de qualitat i de fabricant de producte sanitari. A més, tots els teixits i totes les prendes que tenim, que avui en dia ja no val certificar el teixit, sinó que has de certificar la prenda, ho certifiquem amb ITEX, i complim, en funció del producte que sigui, un número determinat de rentats. Per exemple, el pijama el tenim certificat per 300 rentats i les bates a 75 rentats. La cobertura quirúrgica també 75. Això depèn del tipus de teixit i del procés que porta, perquè les bates i la cobertura quirúrgica, com porten durant el procés de reprocessat, han de passar per l'autoclau, això danya les fibres i per això és menys que els pijames que poden ser fins a 300. Llavors, l'amortització de cada prenda també és una mica diferent.
Llavors, com hem arribat a fer aquests teixits? Hem hagut de desenvolupar, hi ha hagut aquí molta innovació i molt desenvolupament industrial aplicat al tipus de fil, a la trama, a la tupidesa. Tot, s'ha de treballar molt per poder arribar, no? Ja no només desenvolupar el propi teixit, sinó que després s'ha de provar, perquè jo puc fer un teixit, però després l'has de provar i has de verificar que això aguanti els 75 rentats o els 300 amb el compliment de tota la normativa. Llavors, a diferència dels teixits altres que es poden trobar en el mercat, nosaltres és un teixit barrera que és per la seva estructura i el seu fil, per tant, com veieu, evita que traspassin les bactèries o els microorganismes que poden generar infeccions postoperatòries, i això no ho fem amb un teixit calendrat, sinó que ho fem per estructura, que ja és molt tupit. I el fil que utilitzem, en funció del que sigui, el que fem també és buscar que faci una millora de confortabilitat tant al professional com al pacient. Llavors són teixits multilobulars o microfibres que permeten la transpirabilitat, el traspàs de la humitat de dins cap a fora, etc. I, òbviament, com aquests teixits són de polièster tècnic, la seva durabilitat també afecta després directament a l'amortització econòmica o al cost econòmic que això implica a l'hospital. També hi ha un vídeo, que jo pel poc temps que tenim no se'l posaré, però si entreu a la pàgina web tecnotex.es, allà a la pàgina veureu totes les fàbriques i com es va fabricant. Sí, vaig molt ràpid, perdó. I el que fem és els pijames i les bates quirúrgiques, que això és fàcil d'implementar avui en dia. Sabem que els hospitals són estructures molt grans i que costa molt fer aquests canvis d'una cosa que està molt implantada a alguna més modern o actual o sostenible. Llavors, el que recomanem és primer entrar amb els pijames quirúrgics, que és més fàcil d'implantar, i amb les bates quirúrgiques. I ja en una següent fase, tot el que és cobertura quirúrgica. Avui en dia ja sou molts els hospitals que esteu aquí, que ja esteu utilitzant aquest tipus de tèxtil sanitari i que sabeu que dona aquesta millora de l'impacte mediambiental, una millora del cost econòmic, que el professional té un major confort i que està més protegit. La norma demana molts paràmetres, no només és un, sinó que has d'anar fent diversos de tot això. Això ja ens ho ha explicat l'Ariadna, també, que l'important és anar cap a eliminar el residu i anar cap a les parts de dalt, i que nosaltres tot el que fem amb el costat de les bugaderies, ja està, és anar fent aquest circuit circular on fem la recollida, el reprocessat, l'entrega i la utilització. Molt bé. I ja està. Perdó, és que no dona molt de temps amb això. No, és que no hi ha més temps. Exacte. Moltes gràcies, moltes gràcies. T'esperem al final, sisplau, no et desconnectis. Ja podeu votar aquesta solució, ja teniu aquí l'enquesta. I res, començo si teniu alguna pregunta. Si no, al final ens tornarem a trobar. La següent empresa és Cortana Professional SL i ens presentarà una solució sobre tèxtil sostenible sanitari. Doncs endavant, sisplau. No sé si estan connectats. Sí. Veiem la pantalla amb la vostra presentació, però no us escoltem. Sí. Vale, ara s'estan connectant. Vale, Rafael. S'ha desconnectat. No sé si de cas li donem pas a la següent. D'acord? Mentre fan la connexió, passem a la següent empresa, d'acord? I Cortana la farem després. Hi ha hagut algun problema en la connexió. Doncs la següent empresa és Barna Import Mèdica S.A. i que ens presentarà articles tèxtils Filsan. Sisplau, els participants de Barna Import poden compartir la seva presentació.
Molt bé, es veu la presentació? ¿Y a mí me escucháis? Sí, sí, sí. Vale, Perfecto. perfecto. A ver, un momentito. Vale, pues empezamos. Intentaré ser breve. Mi nombre es Silvia Torrecillas y hablo en nombre de la empresa Bimérica. Nosotros hacemos producto textil de microfibra, que son nuestros artículos Firsan, que fabricamos a partir de la recogida de botellas ya utilizadas. A continuación voy a pasar un vídeo muy corto donde se explica muy bien el concepto de nuestros artículos. No se escucha el vídeo. ¿No? No. ¿No se escucha? Pues No. mira, ha pasado lo mismo que con Marta. Bueno, Sí. pues os explico un poquito. Nosotros lo que hacemos es recoger botellas de plástico ya utilizadas y a partir de estas botellas, pues lo que hacemos es hilo de microfibra de poliéster para fabricar artículos textiles como uniformidad y ropa de cama, sábanas, fundas de almohada, por ejemplo. Entonces entramos dentro de lo que es nuestros artículos de economía circular, donde la materia prima inicial es el plástico de la botella, porque es polietileno de tereftalato y es el mismo polímero que se utiliza para la fabricación del hilo de poliéster. Y cuando ya tenemos las prendas en circulación, cuando acaban la vida útil de estas prendas, las recogemos en casa del cliente para, sin ningún tipo de coste, para volver a procesarlas y volver a convertirlo en artículos de las mismas características. No solamente trabajamos en el tema de sostenibilidad, economía circular a partir de la materia prima, sino lo que buscamos es sostenibilidad en todo el proceso. Entre nuestros objetivos pues, estaba reducir la contaminación marina causada por los envases de plástico, porque contra más botellas podamos reciclar, menos botellas irán a los océanos. También buscábamos reducir el consumo de agua en los procesos textiles, reducir la contaminación de CO2 producida por el transporte. Nuestros artículos Filsan se fabrican aquí en Barcelona, tanto el tejido como la confección de la prenda, con lo que se minimizan las emisiones de CO2 a la atmósfera. El tema de energía, también buscábamos reducir el uso de la energía contaminante en las fábricas y talleres textiles. La fábrica de nuestro tejido Filsan está muy implicada en la sostenibilidad y trabajamos continuamente. Se han adquirido telares de alta eficiencia energética que han reducido un 25% el consumo de energía. Disponemos de placas solares y aerogeneradores para aprovechar al máximo la energía, la energía del sol y del viento. Y luego también, a partir de septiembre, ya vamos a ser la primera fábrica europea textil que va a recuperar el 100% de sus aguas residuales, con lo que no vamos a tener un consumo extra de agua. Y también buscábamos reactivar la salud económica de nuestro entorno al ser todo fabricación nacional. Dentro de nuestros artículos, ¿qué ofrecemos? Pues ofrecemos uniformidad para planta y auxiliares, podemos hacer los diseños que el cliente necesita, batas, camisones de paciente, sábanas, fundas de almohada, y luego también tenemos prendas para quirófano, ¿de acuerdo? Prendas reutilizables para quirófano que cumplen con la normativa correspondiente 13795. Características de estas prendas, pues podríamos decir muchas, ¿de acuerdo? Tenemos certificado conforme son transpirables, tienen una durabilidad 3 veces más que una ropa de algodón. Son prendas con filamento continuo. Esto es importante porque el 35% de los microplásticos que hay en el medio ambiente provienen del lavado doméstico e industrial que hacemos en nuestras casas y en las lavanderías industriales, ¿de acuerdo? Porque el poliéster que se utiliza en las prendas de poliéster de algodón es fibra cortada y esto acaba yendo a los océanos y al medio ambiente. De acuerdo, ofrecemos ahorro en la compra por su alta durabilidad, en lavandería, porque con este tipo de fibra conseguimos reducir los costes energéticos y tienen un menor gramaje también las prendas. Y ahorro en transporte, de acuerdo, porque es todo fabricación nacional y se acortan las distancias.
Si comparamos sostenibilidad de algodón contra filsán, ¿qué podríamos? Filsán o ropa de microfibra de poliéster, ¿qué podemos decir? Con el algodón es creación de nueva materia prima, ¿de acuerdo? Y luego también para cultivar el algodón se consume muchísima agua. Con filsán lo que hacemos es utilización de recursos como recurso primario. Para fabricar una camiseta de algodón se utilizan 2.700 litros de agua. Con filsán son 15 litros de agua. Con filsán tenemos producto de proximidad y con algodón estamos trayendo material que está a más de 13.000 kilómetros de donde nosotros vivimos. Aparte, los controles medioambientales en los países donde se fabrica, pues no son los que tenemos aquí. Con filsán conseguimos eficiencia en el lavado, utilizamos un 25% menos de tiempo y se ahorra un 35% de energía. Vale. Y con algodón No hay más tenemos... tiempo. Vale, No hay pues más ya tiempo, está. Silvia. No, ya se acababa, venga, finito. Gracias. Muy bien, muchas Venga, gracias, vale. Silvia. Te Vale. esperamos en las conclusiones. De acuerdo, perfecto. Muy bien, pues aquí tenéis para votar también la solución que nos ha presentado Barna Import. Y vamos a recuperar ahora la presentación de Curtana Profesional. Rafael García. ¿Sí? Sí, Vale, ara sí? Ara sí, vinga. Molt bé. Tens 5 Perfecte. minuts? Molt bé. Molt bé, doncs us presento Curtana. Curtana som una empresa, sobretot som confeccionistes, ¿vale? Llavors, nosaltres, dintre de tot el tema del desenvolupament sostenible, tal com haveu comentat abans, ens hem concentrat en els 3 sectors principals, social, econòmic i mediambiental, i el que és lògic i normal a l'actual funcionament de producte tèxtil no és de cap manera sostenible. Llavors, el consum, què és el que nosaltres fem? Què és el que veiem a nivell global? I és que el consum dels tèxtils per persona durant l'any 2020 van ser ja de 15 quilos, les compres del tèxtil van generar a la Unió Europea al voltant de 650 quilograms d'emissions de CO2, a nivell global, perdoneu, a nivell global el 73%, m'escolteu? Sí, s'escolta. S'escolta bé, Rafael, sí. Vale. A nivell global el 73% de les peces de vestir acaben amb abocadors, i al món menys de l'1% de materials tèxtils rebutjats s'introdueixen dins del nou circuit. Llavors, aquí teniu una fotografia que ja la deveu de conèixer més que de sobres. Nosaltres tenim molt clar que el que tenim que reduir sobretot és la petjada de carbono, i per reduir la petjada de carbono el que ens hem concentrat és en escollir sobretot materials de menys impacte ambiental, incrementar la vida útil del producte i reintroducció dels materials a nivell tèxtil, lògicament. Com podreu veure a continuació, la producció de la petjada de carbono és brutal a nivell mundial i sobretot del tèxtil, i la reducció d'aquesta petjada de carbono ho podrem realitzar a través de l'optimització de processos, estalvi de recursos, estalvi de materials i canvi de combustibles fòssils per energia renovable. Tot el procés, sobretot, ens hem de fixar en què busquem sempre la proximitat, tant sigui del fil, teixit i confecció, que nosaltres, en aquest cas, ho fem tota la península. Llavors, nosaltres ens hem fixat i concentrat amb el polièster perquè és el que menys és el producte tèxtil que més el podrem reaprofitar al final de la seva vida útil. Com veure, teniu aquí una segona gràfica d'impacte medioambiental que també es veu exactament el producte més sostenible al final ve a ser el polièster, i incrementar la vida útil del producte és escollir els materials més resistents d'acord a l'ús que es necessiten, la construcció adequada del fil i del teixit, i un apartat que és aquí on nosaltres som
forts, diguem-ho així, i són la confecció dels uniformes, perquè de poc ens serviria tindre una uniformitat amb un teixit i una filatura que sigui contínua per no desprendre partícules de plàstic, si no tenim una confecció que aguanti realment la vida útil del que seria el teixit. Lògicament, aquí nosaltres ens hem concentrat en una tipologia de filatura i de teixit multilobulat, que el que ens proporciona és que no ens expandrà olor i és totalment reciclable. Llavors, aquí hi ha aquesta penúltima diapositiva, el que veieu és que des del naixement del que seria la uniformitat, que ve de tot el que és els xips de polièster, passant per la teixidura, passem a fer la confecció de la uniformitat i tota ella automàticament també la podem traspassar a que es torni a reciclar, 100%. I sense més, per tant, el que busquem és un sistema circular totalment. Molt bé, Rafael, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Sí, ara llancem l'enquesta, aquí la teniu, ja podeu votar aquesta solució, l'interès. I passem amb la següent empresa, anem presentant la següent empresa, que és Proim Pinilla, i que ens presentará prendas sostenibles. Bueno, pues buenos días a todos. Un momentito que comparto la presentación para que nos podamos ver. No sé si lo estáis viendo o... Ahora se está... Vale, ahora ya se ve. Vale, sí. Perfecto. Muy bien. Bueno, pues buenos días a todos. No sé si veis la presentación, la página completa, ¿sí? Sí, se ve. Sí. Vale, perfecto. Bueno, pues buenos días a todos. En primer lugar, gracias al Consorci por invitarnos a participar en esta iniciativa que es tan interesante para nosotros. El objetivo de esta presentación pues, es un poco mostraros cómo en Proim Pinilla estamos haciendo en materia de sostenibilidad a través de nuestra gama de prendas sostenibles para el sector sanitario y los beneficios que el uso de estos productos aportan al desarrollo de vuestra actividad. Una breve presentación. Nosotros en Proim Pinilla pertenecemos al grupo Bansell. Estamos especializados en el suministro de todo tipo de equipos de protección y fabricación de vestuarios. Somos fabricantes. Importante recalcar que dentro de nuestras actividades fabricamos mucha ropa técnica, ropa ignífuga, y estas inquietudes en cuanto a la sostenibilidad las tenemos ya desde hace tiempo. Y deciros que en el sector sociosanitario es una oportunidad muy buena porque es donde se puede reciclar pues, prácticamente la gran mayoría de la ropa, así como en otros sectores, debido a las construcciones de las fibras de los tejidos con lo que se hace la ropa, tienen bastante dificultad y de momento no hay unas soluciones viables. Bueno, ¿para qué un poco las prendas sostenibles? Pues, en primer lugar, hablamos de importante minimizar el impacto ambiental de tu actividad. Otro punto importante es fomentar la economía circular y que estar totalmente alineados con la estrategia de la Unión Europea sobre productos textiles sostenibles y circulares. Y bueno, pues aquí en la presentación que luego compartiremos y que tendréis a vuestra disposición, tendréis los enlaces un poco a la información oficial. Que sepáis que el 13 de junio de 2024 se ha publicado un nuevo reglamento que habla sobre los requisitos de diseño aplicables a los productos sostenibles. Esto es una publicación reciente. Vamos a hablar ahora un poco de qué son las prendas convencionales, las que se están usando mayoritariamente en este entorno sociosanitario y sus efectos en cuanto a sostenibilidad. Pues hablamos que la composición de los tejidos de las prendas generalmente suelen ser de una mezcla de poliéster y algodón, y esto implica un importante
y un elevado uso de recursos naturales, ¿no? Como ejemplo, para fabricar 1 kilo de tejido de poliéster de algodón se necesitan aproximadamente 5.000 litros de agua y 750 gramos de petróleo. Por otro lado, el impacto de la huella de carbono, que son prendas que ya vienen de importación de países lejanos de Asia, es una larga cadena de suministro que consume gran cantidad de combustibles fósiles durante el transporte. Y luego pues también que son prendas que de un precio y calidad bajas, que son lo que las hacen poco duraderas. Los tejidos con el uso, al cabo de los pocos lavados, se desgarran o se transparentan. Bueno, que yo creo que mucha gente vosotros en vuestro sector lo vivís cotidianamente. Y con lo que hay que reponerlos con frecuencia, incrementando la cantidad de prendas que se utilizan y con su correspondiente generación del residuo. A nivel de reciclabilidad, también es importante recalcar que las fibras de mezcla se pueden dificultar su reciclado. El separar las fibras de algodón poliéster es complicado. ¿Qué es un poco lo que hacemos? Pues bueno, hay que reducir los consumos de recursos naturales, las huellas de carbono y la necesidad de muchas prendas, ¿no? Aquí estamos hablando de lo que, voy un poquito más rápido, de lo que hay que hacer y cómo hacerlo, pues reducir la huella de carbono, con un proceso productivo de proximidad, aumentar la vida útil, usar materiales duraderos, elegir materiales con un menor impacto ambiental, tejidos 100% reciclados, reducir el consumo excesivo y considerar el recurso como un nuevo recurso. ¿Qué es lo que hacemos? Pues bueno, básicamente nuestras colecciones están basadas en principios de ecodiseño y circularidad, de fabricación de proximidad bajo un modelo de inclusión social, esto es importante, y están diseñadas para durar más gracias a su resistencia y a la confección que resista al numeroso no lavados. Y también ese concepto de economía. Las prendas son hechas en 100% poliéster reciclado, GRS, con un tratamiento antibacteriano. Lanza la encuesta. Están fabricados localmente. ¿Perdón? No hay más tiempo, Daniel. Bueno, pues lo siento. Importante solo recalcar un minuto, ¿no? Que están fabricadas aquí en Zaragoza por un centro especial de empleo que nosotros estamos muy orgullosos de hablar de él. Muy bien, compartiremos toda la información. Daniel, muchas gracias. Te esperamos al final, por favor. Vale, muchas gracias. Gràcies. Molt bé, doncs ja heu vist que s'ha llançat l'enquesta, per valorar també aquesta solució de Proimpinilla. I anem presentant la següent empresa, que és Tecnitiger SL, i que ens presentarà Economia Circular en Teixit Home to Home. Doncs endavant, si voleu començar a compartir la vostra presentació. La podeu compartir. Vale, molt bé, es veu la presentació. No t'escoltem, això sí. No t'escoltem. No t'escolto. No s'escolta, no. Ara sí. Ara sí, molt bé. Doncs endavant, 5 minuts. Perfecte. Molt bé, doncs a veure, el primer que diré és que nosaltres no proveïm a hospitals, llavors és una mica estrany que estiguem aquí, no? Perquè nosaltres som fabricants de teixit, en tot cas són els nostres clients o els fabricants de roba que decideixin gastar el nostre teixit qui subministraria als hospitals. Vam rebre la invitació del Consorci per participar-hi, moltes gràcies, perquè, al final, una roba és sostenible quan el teixit que s'ha fet aquella roba és sostenible. Som fabricants, com dic, de teixit i fonamentalment de teixit destinat a equips de protecció individual. Això més endavant veureu que tindrà la seva importància. Què va passar? Va passar que el 2016 es començava a parlar molt, arrel dels objectius de sostenibilitat 2030, de la sostenibilitat del tèxtil o de la falta de sostenibilitat del tèxtil. I aquí ens vam posar a analitzar el problema i sí que vam veure que realment es treballava molt poc en la recuperació del material tèxtil amb un règim d'upcycling. És a dir, com ha dit l'Ariadna,
si que el producte reciclat tingui utilitat. Quan es recupera material tèxtil, el nostre objectiu va ser des d'un primer moment recuperar roba al final de la seva vida útil per poder fer teixit vàlid per fer la mateixa roba que havíem recuperat. Aquest era amb l'objectiu que ens vam posar a treballar. El primer teixit que vam treure amb aquesta línia o marca Home to Home de teixits circulars va ser el 2018. A partir d'aquí vam anar evolucionant les solucions fins que el 2023 estem molt contents. Vam guanyar el Premi Catalunya d'Ecodisseny 2023. Aquí eren 80 participants, no del sector tèxtil, hi havia 2 o 3 empreses tèxtils només. En categoria de producte, també és important dir que en categoria de producte vol dir en producte que ja estava al mercat. El nostre teixit ja és una realitat, no estem en una fase pilot ni en una fase de primeres fabricacions. Són teixits que tenim incorporats a la nostra oferta i que s'estan utilitzant tant dintre de l'àmbit hospitalari com fora de l'àmbit hospitalari per fabricar uniformes. I el que és més important és que recollíem tèxtil per tornar a tèxtil. Aquest és per mi és el punt important, perquè trobo que té poc sentit fabricar tèxtil amb material no tèxtil, perquè si no, quan recollim el tèxtil, què en farem del tèxtil? El que hem de donar és la solució a què fem del tèxtil que recollim. Què fem nosaltres? Nosaltres servim el nostre teixit als clients que el fabricaran. A partir d'aquí, el primer que fem és recollir les restes de confecció i recollim la roba al final de la seva vida útil. Aquesta roba passa per un procés de retirar impropis i després fem 2 productes. 2 productes diferents segons el material que hem recollit. Si el material que hem recollit és un polièster cotó, seguirà un procés mecànic. Si el material que hem recollit té un 95% de polièster, podrem fer un procés químic de fabricació de nou xip. Què vol dir això? Aquí tenim una barreja de polièster cotó que introduirem en un 30% en el nou teixit i farem uns teixits de polièster cotó. I aquí el que fem és introduir un 30% d'aquest xip en un nou teixit i farem un teixit de polièster 100% reciclat. Em centraré en el xip perquè té la seva importància. El tèxtil és global des dels anys 80 i es dona, no és la casualitat, però es dona la realitat que el 95% de la matèria prima tèxtil, perdona? Un minut. Un minut. 95% de la matèria prima tèxtil es fa fora d'Europa i això és una realitat que no podem obviar. Quan nosaltres recuperem matèria prima tèxtil, el que fem és fabricar el xip de polièster, no el fil, sinó el pas previ al xip, no sé si ho veieu, que són aquestes boletes que tinc aquí. El pas previ el fabriquem aquí. I això té un impacte importantíssim amb la petjada de carboni. Quan el xip el fabriquem a fora, encara que el fil i el teixit sigui fabricat a Europa, estem generant per tonelada 656 quilos de CO2. Quan el fabriquem a Europa, en generem només 682. Una altra cosa important, quan parlem d'ecodissenyar un producte, parlem de la part ecològica i parlem del disseny. Nosaltres, i aquí dic que és on té certa importància, que venim de la fabricació de roba laboral per EPI, el que saben molt bé els usuaris d'EPI és que si una EPI no és confortable, no s'utilitza. Nosaltres diem el mateix. S'ha acabat el temps. Si un teixit és confortable, no s'utilitza. I no, és que ja estava. Vull dir que molt bé. Aquí venia el resum final i ja està. Vosaltres mateixos, si teniu alguna cosa, ja sabeu. Sí, perfecte, perfecte. Si us plau, no desconnectis, que t'esperem al final de la sessió. Molt bé, doncs ja... I em poso en silenci. Molt bé. S'ha llançat també l'enquesta perquè valoreu aquesta solució, d'acord? Recordeu que al final de la sessió us mostrarem com ha quedat la classificació amb els resultats d'aquestes enquestes. I anem ara amb l'empresa Coleo, que ens presentarà solucions circulars. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola. Doncs bé, aquí em sembla que estic ja en l'última posició. Presentaré Coleo, que és la nostra empresa i la nostra solució circular.
Ai, que no puc passar la pàgina, un segon. No estic passant, oi que no? No. Vale. Bé, creiem en la indústria tèxtil més sostenible, al igual que tots els aquí presents, i treballem per recuperar i donar nova vida a prendes i teixits que han arribat al final de la seva vida útil. És a dir, nosaltres en aquest cas ens ocuparíem de la fracció tèxtil, de la mateixa manera que altres companys faríem la fracció de tèxtil a tèxtil. En què ens diferenciem una miqueta potser de la resta de propostes, que hi pot haver similituds? Nosaltres som un model de negoci de principi a fi de la cadena de valor. De principi anem al residu, no? Som gestors de residu. Nosaltres rebem residu tèxtil de tot tipus de composicions, és a dir, facilitem una miqueta a les marques per les que treballem o les indústries amb les que treballem, els hi facilitem la pròpia gestió de residu, estan oberts a rebre tot tipus de composicions i nosaltres mateixos, a través de la nostra tecnologia, que ara us explicaré, fem aquesta classificació per composició i color del residu rebut. Estem en tot el circulet, el processem, el convertim en drap, llavors passa a fibra. I és important comentar que nosaltres també és tot un procés local. Tot això ho fem a la península. I podem oferir fins a la prenda final, d'acord? Però som un grup d'empreses obert a oferir diferents solucions en diferents estats de la cadena de producció. És a dir, tant podem oferir fibra com fil, com teixit, com prenda acabada. Com ho fem? A través de tecnologia pròpia. Wastex és la nostra spin-off tecnològica amb la que hem desenvolupat la tecnologia per fer aquesta classificació de tèxtil. Per nosaltres és importantíssim poder-ho traçar, és a dir, residu que ens entra a les nostres plantes, residu que som capaços de traçar des del moment residu fins al final, en el que s'entregui. I, a més, volem oferir i oferim als nostres clients la visió, donem visibilitat de quin tipus de residu o de quin tipus de materials hem introduït en els productes finals, tant en el fil com en el teixit com en la prenda. Aquí mostrem les 3 plantes que aquest any aconseguim tenir operatives. Tot això va començar amb una primera planta a Corunya, vam començar a Galícia, on per capacitats se'ns ha anat quedant una mica petit. Llavors estem molt contents que fa un mes hem fet una preinauguració a Pineda de Mar de la segona planta de gestió de residus, és a dir, aquí ho preparem pel reciclatge. I estem ja en fase d'obrir la tercera, ja està construïda, però estarà operativa a finals d'any o a principis de l'any vinent. Nosaltres ja estem entregant producte amb alt contingut de tèxtil a tèxtil. Vam començar amb el món de la moda, portem milions de prendes entregades amb contingut de tèxtil reciclat. I ara ens estem introduint en el món de la uniformitat i aquí veiem una oportunitat molt gran per oferir els nostres serveis al món hospitalari i sanitari. Tenim un cas amb el que estem treballant en països nòrdics, en Noruega, on estem entregant aquest material reciclat de tèxtil a tèxtil i és un procés circular amb el seu propi residu. Què millor que poder-ho presentar avui aquí i bé, poder fomentar també aquesta circularitat de tèxtil a tèxtil a Catalunya o a la península. I fins aquí estaria. Molt bé, perfecte. Molt bé, Montse, t'has ajustat perfectament al temps. Molt bé, doncs amb Coleo tanquem aquest bloc de la intervenció de les empreses. Teniu aquí també per votar la solució que ens han presentat, d'acord? Voteu. I mentrestant, tal com us havíem dit al principi, totes les empreses que heu participat, Inèdit, Sustain, Tecnotec, Cortana, Barnell Port Mèdica, Proimpinilla, Tecnitiger,
Coleo, si us plau, obriu les vostres càmeres. També el Toni, la Marta Moles, l'Anna Fuster, l'Ariana Gamba, perquè farem aquí un petit, les reflexions de què us ha semblat aquesta sessió. Cel. El Toni, molt bé. Res, no, simplement, escolta, felicitar-vos a tots. Jo crec que totes les solucions són prou interessants. També el repte que s'ha llançat és un repte que la veritat és que és no senzill. I fem una miqueta de torn de preguntes. Jo crec que tant la Marta com l'Anna tenen alguna pregunta per fer-vos. Sí, si voleu començo jo. Jo volia llançar una mica una reflexió que, lligat amb l'Epitching que vam fer anterior, que era justament el de l'estalvi d'aigua, el fet de passar, i s'ha parlat molt de l'uniformitat reutilitzable, que vol dir passar per bugaderia, per tant, un consum d'aigua. Llavors, justament l'empresa que ens havia de parlar d'aquest tema, que era Axioma, avui no hi és, però com veieu l'equilibri entre el consum d'aigua que suposa el fet de reutilitzar i per tant, com casem aquests dos reptes, no? Ja sé que no és una pregunta fàcil. ¿Puedo hablar yo de Bimédica? Sí, endavant. Sí. Bueno, en el caso de prendas de microfibra o fibras de poliéster, en lavandería se consigue un alto ahorro de consumo de agua, porque, a ver, si hablamos de 2%, se ahorra más del 50% de agua, porque el poliéster absorbe mucho menos la humedad que el algodón y estamos hablando más o menos, si con 1 kilo de algodón se consumen en el lavado 10 litros de agua, que depende de cada lavandería, pues tendrá mejor rentabilizado este proceso. Con el poliéster hablamos de 3 litros de agua. Es que el consumo de agua es importante. Y luego en el cultivo del algodón, vamos, es que es insostenible si seguimos en este camino. Entonces, reciclar prendas, es que yo creo que el textil es un mundo que tenemos que potenciar. Pensar que la industria textil es la 4ª empresa más contaminante a nivel mundial en consumo de agua, en contaminación de agua, en emisiones de CO2. Yo creo que aquí hay un trabajo importante que entre todos tenemos que conseguir. Llegar a ese objetivo de la Agenda 2030, ¿no? Que está difícil, pero bueno, si luchamos yo creo que estaremos ahí. Gracias. Sí, jo sí puc afegir. O sigui, efectivament, Anna, el que diu la Sílvia és que el teixit tècnic té molts avantatges enfront del cotó. En el cultiu, en la fabricació, en el tintat, i després també hi ha altres coses que són importants. La fabricació local, que et fa complir les normatives de fabricació europees, no? Que són molt diferents a les de teixits d'importació, que llavors quasi que tornes l'aigua més neta de com l'has agafat, no? I que després també això, a l'hora de fer el transport, ocupa molt menys. Llavors, en la mateixa furgoneta pots ficar el doble de roba, pesa molt menys. Llavors, també a nivell de transport contamines molt menys. I després ja bugaderia absorbeix menys detergents, absorbeixen menys les taques i, per tant, s'eliminen més fàcil, utilitza menys aigua. O sigui, el polièster és 1000 vegades millor el que pot ser un polièster cotó. I després que, a més, dura molt més, perquè el cotó es va desintegrant, no? Per tant, ja en la fabricació, en la utilització i en la durabilitat, tot el que són fibres tècniques et donen un avantatge mediambiental que és molt important i que no hi ha dubte d'això, Sí. Crec que és molt important que quedi molt clar, però a l'hora de fer la compra per part dels hospitals, perquè segur que aquest sobrecost que té, ara ens l'hem de mirar amb lupa i aleshores veure que realment té una rendibilitat és superimportant per convèncer els devs, no? La part financera.
I a part també a vegades tenim la tendència de mirar-nos a l'hospital com una caixeta, no? I hem de mirar aigües amunt i aigües avall l'impacte que té el que comentaves tu, Sílvia, no? Però cal fer aquesta mirada i plasmar-ho molt clarament amb el producte quan es ven. Sí. Yo quería añadir aquí en Proinfinilla, nosotros tenemos también bastante experiencia desde hace muchos años con el tema del renting, de la ropa de vestuario y bueno, pues el hecho de, hay una diferencia ya importante, además del uso de poliéster, como han dicho los otros participantes, comparado con el algodón, que el consumo de agua pues se reduce de manera exponencial. También el hecho de usar lavanderías industriales que están más preparadas, hay una diferencia importantísima entre el consumo de agua que usa una lavandería industrial comparado con las lavanderías de uso doméstico, las lavadoras de casa. Y en vuestro sector pues es perfecto, porque además de que son vestuarios y son tejidos como el nuestro y ropa que dura mucho más, pues también el uso del agua, al lavarlo de una manera industrial, es mucho menor. Aparte, mucho menos contaminante también, porque tienen un sistema, según las comunidades autónomas hay distintas regulaciones, pero todas tienen más a implantar criterios y de controles de medioambientales de gestión del residuo y obviamente el consumo de agua, que es un recurso escaso. Y también es un coste para estas empresas que hacen el lavado. Pues muchas gracias. Escolteu, jo us volia fer una pregunta, que és que com que la major part de totes aquestes solucions que s'acaben posant al mercat, clar, en el sector públic s'han de concursar. Normalment es va per via de licitació pública. I us volia preguntar quina era la vostra percepció, quina era la vostra experiència, què era el que trobàveu de barreres o com ho veieu, si ho veieu més bé o més malament, no? Des del punt de vista que moltes, ja sabeu que això de la licitació pública moltes vegades el preu és molt important, no? I doncs de quina manera les administracions públiques estan ara, us pregunto, estan ara començant a sacrificar una mica de preu per posar aspectes de sostenibilitat. Vull dir, si veieu la vostra experiència, si veieu que això avança, que no, si és que depèn del barri, una miqueta aquesta seria la pregunta. Mira, doncs aquí engego de ràpid, perquè jo et diria que tret de vosaltres, que sí que veu treure un acord marc de compra on hi ha una part de sostenibilitat, ha ajustat la sostenibilitat amb el preu, com ha dit, jo crec, aquesta amiga italiana, no recordo el nom, l'Ariadna, com ha dit ella, per desgràcia, encara surt més car recuperar un material que obtindre un material nou. I això és així. El procés de recuperació i reintroducció és car, però és que també és molt car el procés de fabricació d'un material reciclat, perquè els materials reciclats arriben a l'usuari amb la mateixa característica que un producte nou, però no tenen la mateixa característica durant tot el seu procés de fabricació. I això implica velocitats més baixes, temps més alts, etc. Com deia, tret de vosaltres, jo que em reviso diàriament tots els concursos de l'administració per veure si trobo algun criteri de sostenibilitat, us diré que el més sostenible que es demana és que la bossa de plàstic sigui de material reciclat. Això en el millor dels casos. O sigui, introduir criteris de sostenibilitat en el tèxtil encara no s'estan introduint. Com us he dit, vam guanyar el premi que dona la Generalitat de Catalunya al millor producte ecodissenyat. La meva primera pregunta al conseller de torn era quan vosaltres us aplicareu el cuento? És a dir, esteu premiant una cosa, però que ho facin els altres. És evident, surt més car i hem de canviar el criteri de compra. També, com tothom ha dit molt aquí, s'ha treballat molt en la durabilitat del producte. O sigui, el que es tracta al final és allargar més el producte. Allargant el producte ja és més sostenible de per si, però a més farem que sigui sostenible econòmicament aquesta circularitat. I és un esquema mental que l'usuari ha de canviar. Mentre l'usuari sigui traient concursos on el 70% sigui el preu, poc vendrem. On estem venent? Allà on l'usuari diu no, entén el tema de la durabilitat i entén el tema de molt bé, a la llarga el cost em surt bé. Ja està.
Aquí yo un poco para complementar lo que dice Vicens, que está muy claro, dos cosas, ¿no? Nosotros tenemos experiencia de intentar, o sea, en distintos sectores, y separaría el sector público del sector privado, ¿no? Y yo creo que el sector público es un sector que tiene que tirar del carro, como dice Vicens, dando ejemplo, porque tiene la capacidad de hacerlo y de exigir aquellos criterios, como vosotros habéis hecho en la última licitación de vestuario, ¿no? Con el Acormar, pues exigir criterios o incluir lotes donde se introducen esos requisitos sostenibles. Eso por un lado. Luego también que sepáis que de los concursos que vemos, pues habéis sido pioneros en esto y aquí en Aragón pues ya están un poco pensando en cómo incluir ese tipo de criterios también en vestuario similar, ¿no? Entonces, pues bueno, que también sois ejemplo. Pero también recalcar, cuando vamos al sector privado, nuestro enfoque es el que cambien en la forma de pensar, ¿no? Es decir, en lugar de pensar en el coste por compra de la prenda, que hablen del coste por uso. Hablamos del sector agroalimentario también, muy importante. Hay sectores donde ellos lavan la ropa de manera industrial, ¿vale? Otra cosa, hay que distinguir eso. Pero aquellos sectores, aquellas industrias donde lavan la ropa a los trabajadores y es ropa donde esta característica de estos tejidos, pues característica permite que sea duradera y que sea 100% reciclable, pues al final es ir trabajando en cambiarles ese concepto. No es labor fàcil, però poc a poc va calando, poquito a poco. Molt bé. Hi ha dues mans. Sílvia, vols afegir alguna cosa? I el Ferran simplement, Cinca, també. Molt curt. Inicialment aquests articles són més cars, però contra més demanda tinguem, més empreses hi haurem que ens dedicarem a això. Tant tèxtils com de tecnologia per reciclar. I els costos es podran abaratar, però us necessitem. No vosaltres, sinó a tots els hospitals a nivell nacional. D'acord? Gràcies. Sí, jo volia comentar. Soc Ferran Cinca, el coordinador de compres i logística del Consorci. Amb molts de vosaltres ens coneixem perquè durant preparant la licitació que vam comentar, doncs, vam treballar colze a colze i vam aprendre molt, no? Jo volia fer una pregunta que està relacionada, i abans d'aquesta pregunta també el tema del cost. Sí que és veritat, com dius, Vicenç, que realment la gent compra només per preu, no? Però nosaltres vam tenir molt clar que és tot el cicle de vida del producte i cada cop més s'està buscant que això que no es valori només el preu, sinó que tot. Per tant, això és important i que nosaltres ho vam tenir molt en compte i per això vam tirar endavant aquesta licitació. I hi ha una pregunta concreta relacionada amb poder reduir una miqueta més la despesa. Continuant estudiant sobre aquest tema, si no vaig mal encaminat, la majoria de proveïdors que esteu aquí, quan parleu de roba, quan estem parlant de la roba 100% reciclada i reciclable 100%, estem parlant de polièster. Jo us volia demanar, per altra banda, hi ha altres alternatives, com pot ser el polipropilè, que no entrarem aquí a debatre-ho perquè seria molt llarg, les avantatges i els inconvenients. Jo l'únic el meu dubte és que, per exemple, els fabricants de roba de polipropilè 100% estan comentant, estan dient, estan argumentant que el seu reciclatge és 100%, fins i tot els components. Estic parlant de gafets, botons, gomes, tot això ens estan dient que si és polipropilè es recicla 100% i llavors el tema del triatge en la fase final, quan està recuperant el producte, és més ràpid i més fàcil perquè es pot recuperar tot. La meva pregunta és als que treballeu en polièster 100% reciclat, procedent de reciclatge i reciclable, si esteu contemplant aquesta possibilitat o esteu lluny d'aquesta solució. Sé que les coses evolucionen perquè
des de l'inici de la licitació vam anar evolucionant en alguns aspectes tècnics i podria ser que ara estigués evolucionant. Només volia fer aquesta petita pregunta i perdoneu perquè m'he enrotllat molt. Sí, engego, A veure, com tu dius, això ha evolucionat molt, ha evolucionat moltíssim i evoluciona a marxes forçades. També et diré, el polièster té un avantatge que és de volum econòmic. O sigui, el polièster és el primer material tèxtil, 56 milions de tonelades anuals. Amb la qual cosa vol dir que hi ha tota una indústria invertint molts diners en solucionar aquest problema. No estic parlant dels que estem aquí, estic parlant de tota la indústria de fabricació de xip, que és la que al final tindrà gran problema i nosaltres en cadena a darrere. Si tu em fas aquesta pregunta fa un any, et diria no, la prenda té que ser 100% polièster per poder fer un reciclat químic. Ara ja et dic no, té que ser un 95% polièster. Sí que és evident que, i mira, a Tèxtil ja trobes prototipus que et baixaven fins a un 80% de polièster, o sigui que ja et podien fer un reciclat químic amb un 20% d'impropis. Tot això va avançant. Però ja et diré ara, un uniforme hospitalari, nosaltres que reciclem uniforme laboral, un uniforme laboral és realment complicat de reciclar. Un multibolsillos amb velcro va reflectant, ni et dic el que fa Coleo amb la moda, que si brillantitos por aquí, por allà. O sigui, un uniforme hospitalari al final és sota caballo rei. Porta els botons i la goma. Si els botons són de polièster ja no tinc cap problema. Segons com jo dissenyi la prenda, aquesta goma l'hauré de minimitzar. És a dir, aquí al final està més en l'ecodisseny del material pensant en que aquest material es reciclarà, que és una cosa que a data d'avui no ens trobem. A data d'avui el que està als llocs són materials que es van dissenyar sense pensar que s'havien de recuperar. Ara no, ara ja estem fent materials pensant que s'hauran de recuperar i aquest és una mica el camí que hem de seguir. Molt bé. Sílvia, vols afegir? Sí, que en el nostre cas, que els nostres uniformes són de microfibra de polièster, tots els components que posem són reciclables. És que si no, no tindria sentit, d'acord? O sigui, el fil de cosir és polièster reciclable, les etiquetes són polièster reciclables i reciclades i els botons també, o sigui, els posem que es puguin també reciclar, d'acord? Que en aquest cas són de PVC, que també és de fàcil reciclatge, d'acord? O sigui que ja es pensa en això, si no, no tindria molt sentit. Gràcies. Molt bé, hi ha una pregunta de la Maite Gómez. Té la mà aixecada. No sé si em sentiu. Sí. Bueno, jo soc la Maite, disculpeu perquè no tinc càmera. Jo treballo en el Consorci Sanitari Integral i precisament jo volia fer-vos una reflexió, no? Perquè per lo que heu dit quasi tots els participants, sembla que això va més i no s'atura i hem d'anar una mica amb aquesta línia. El que passa que després ens trobem, ara nosaltres, per exemple, vam començar amb el canvi de roba d'uniformitat de quiròfan, que va haver-hi una mica de resistència, però ja sabeu que en el quiròfan, amb aquesta instrucció que ja va sortir fa uns anys, això es va vendre com que s'havia de fer i punto, i al final la gent, passat el primer inici, ja s'ha entès i es fa servir aquesta roba. I ara hem fet el canvi en un dels centres, hem passat de cotó a la roba de polièster o microfibra i ens està costant bastant. Hi ha que tot això tindrà el seu procés, però hem tingut, per exemple, en 2 mesos, unes 20 sol·licituds d'al·lèrgies o de... que tot s'ha de mirar, tot s'ha d'estudiar, no? Però no sé com veieu això en el sector, perquè a mi m'ha sobtat una mica, que segurament passarà, però encara estem molt amb el cotó, amb el botó, per exemple, també vam fer un canvi fa un temps de treure els botons
I ara penso que ha sigut el Vicenç, no?, que ha comentat hem de pensar en el disseny de l'uniforme, que inclús amb els plecs tècnics ho podríem plantejar de dir el volem dissenyat així perquè volem que al final de la seva vida útil es pugui reciclar. Però clar, això no sempre està a les nostres mans, no? Estan els comitès d'empreses, la prevenció, per exemple, el tema del botó és un tema molt discutible, no? Perquè si la persona li fa mal l'esquena, això de que tingui que treure's el pijama per dalt... Bueno, ara us sortim una mica de la vostra vessant més de producció i baixem una mica al ruedo, no? I és plantejar-vos aquestes situacions que moltes vegades també són complicades, no? Que nosaltres intentem, jo des de la part de serveis generals, que també portem la part mediambiental, intentem fer coordinar les dues coses, però no és senzill, no és fàcil. No sé si això us passa o si hi ha companys d'altres hospitals que tenen la mateixa situació. Doncs mira, jo et diré la meva experiència, quan acompanyo, jo he dit que jo no venc a hospitals, però sí que acompanyo molt els meus clients per fer la presentació i la recollida de dubtes tècnics, perquè al final nosaltres som tècnics. I com he dit, venim del món de la protecció al foc, majoritàriament. I aquí hi ha molts elements d'ús de l'usuari que has de tenir en compte, perquè si no l'usuari no es posa l'EPI, exceptuant que no el vegi el tècnic de riscos, si l'EPI no és còmode. Jo sempre dic el mateix. És evident que introduir polièster on hi ha polièster cotó és una feina difícil. El cotó és una fibra que tenim com molt mitificada i que té una particularitat que pocs altres materials tenen. Te'n diré un, però no és raro, que absorbeix un 15% d'humitat. La viscosa també la té, el polièster no. Però llavors aquí hi ha solucions tècniques. Què passa amb aquestes solucions tècniques? Són cares. Tornem anem a parar al mateix lloc. Jo als usuaris sempre els poso un exemple. Fa 10 anys tothom feia esport amb samarretes de cotó. Ara ningú es planteja fer esport amb samarretes de cotó. Les samarretes tècniques de polièster hi ha dos nivells. La tècnica, que quan te l'has posat 2 vegades, encara que la rentis, continua fent pudor, i perdoneu per fer publicitat, i el dry fit de Nike. Ja està. A ningú li fa pudor ni troba molèsties quan porta un dry fit de Nike, exceptuant casos molt excepcionals d'al·lèrgia. Però és que també hi ha casos molt excepcionals d'al·lèrgia al cotó. O sigui, les al·lèrgies les hem de posar també una mica entre cometes. Però sí que és veritat que hi ha aquest rebuig social al polièster. És un tema de paciència, però sobretot, és un tema de l'hora de comprar, escollir el polièster adequat. És molt important. Hi ha moltes diferències d'un polièster a un altre. El que és evident és que com més bo sigui el polièster, més car és el polièster. També ahí lo dejo. Molt bé. Sílvia, has enviat un altre mapa al xat? Sí. L'última, perquè estem als últims minuts. Sí. No. Jo per aportar des de la nostra experiència, d'acord? Nosaltres, hem introduït les nostres prendes en clients importants i no hem tingut problemes d'al·lèrgies. Fins i tot, en algun cas, persones que tenien al·lèrgia al polièster, cotó polièster, perquè no deixem de pensar que si té al·lèrgia al polièster 100%, té al·lèrgia al 65 polièster, 35 cotó. Estem parlant que les prendes estàndards convencionals tenen un 65 de polièster. I jo m'he trobat un cas d'una persona que li donava al·lèrgia a un uniforme de polièster cotó i el nostre no li ha donat. No em digueu per què. Perquè és filament continu, pel tractament que tingui. Pot haver-hi alguna al·lèrgia, no ho descartem. Per això jo sempre al client dic, tu prova-ho i quan ho provis, si estàs convençut, m'ho compres. D'acord? Perquè cada client treballa d'una manera, els usuaris són diferents, les condicions climàtiques són diferents i jo sempre prefereixo que facin proves abans de comprar. Però no he tingut un problema habitual en el tema d'al·lèrgies amb aquest tipus de producte. D'acord? En el cas de la nostra empresa. Molt bé, doncs, Toni,
Ja tenim preparats els resultats de les Doncs enquestes. ja podem posar-ho, ho compartim, compartim-ho i sempre diem que això simplement és la priorització de la gent que s'ha connectat. No és representatiu de tota la població, no? Però sí que us dona una petita guia de fins a quin punt amb la gent que s'ha connectat avui ha tingut més o menys interès. Doncs ja ho veieu. Això, el que us dic, no és representatiu, però des del punt de vista de la capacitat que heu tingut de seduir a les persones connectades avui, van des de la franja des del 80 al 70%. Vol dir que està tot molt igualat, però n'hi ha uns que han generat una mica més d'interès que d'altres. I res, això és perquè una mica per donar-vos feedback, i a partir d'aquí nosaltres continuarem treballant amb les nostres organitzacions sanitàries i socials, intentarem que tot això arribi a bon port. I no sé, Marta, si vols dir alguna coseta des del punt de vista d'innovació, de sostenibilitat. Jo només fer una petita observació. Quan parlàvem de tot el procés de les resistències, penso que hem de comptar amb els professionals, que els hem de fer partíceps de tots aquests processos. És a dir, quan parlem de canvis no poden ser mai temes que vinguin imposats, sinó que hauríem de trobar la manera de quan decidim implementar canvis importants a les organitzacions en pro de millorar la sostenibilitat, comptar amb ells, els processos participatius, els comitès de sostenibilitat dintre els centres sanitaris, que les idees a vegades, si són de baix cap a dalt, són molt més ben rebudes que si són temes imposats, per molt que hi hagi un criteri que compartim tots, un criteri de millora ambiental. Però comptar sempre amb els professionals, només aquesta petita observació. Molt bé, doncs si no hi ha res més, passarem una diapositiva, que és els propers e-pitchings que tenim. Ens en queden 2 per fer. Podem compartir aquesta pantalla? Sí, ara compartim. Aquí ho tenim. Ja ho veieu, avui hem fet la d'economia circular. Ens queden 2 e-pitchings. Un també de sostenibilitat, perquè sabeu que hem fet un programa específic de sostenibilitat aquest any i que segurament continuarem l'any que ve amb la nostra àrea, amb la Marta, amb l'Anna Fuster, que també està aquí, amb temes de mobilitat en l'entorn sanitari, que també sembla ser que és quelcom que tampoc no ho podríem dir, sent uns podem sortir que som els millors del món amb no contaminar amb aquest aspecte. Per tant, aquí us demanarem el 20 de novembre, hi haurà aquest pitching, i un de previ sobre atenció domiciliària el 22 d'octubre. Per tant, tots aquells que estigueu interessats en aquests temes, us ho apunteu a l'agenda i ja anirem informant de com va. I per la meva part no hi ha res més. No sé si algú té alguna qüestió a dir. Molt bé. Toni, només recordar que tota la informació estarà disponible a la plataforma Connecta i que compartirem els vídeos i les presentacions amb tots vosaltres. Molt bé. I us animem a subscriure-us a la plataforma Connecta, que ja veureu que hi haurà un abans i un després amb tot plegat, ja tant des del busca de solucions com des de la cerca de possibles compradors. Escolteu, moltes gràcies. Gràcies a la gent de l'àrea de sostenibilitat, gràcies a tots els que heu presentat una solució, gràcies a l'Ariadna, que també des de Health Without Harm ens ha explicat el repte, i a tots els que heu estat aquí escoltant les solucions. Ens veiem a la propera. Una abraçada a tots. Gràcies. Adéu. Adéu. Gràcies.